El pla té com a objectiu principal treballar millor els espais físics. Llavors, dinamitzar el voluntariat de les entitats de la comarca, millorar la qualitat de l'acció voluntària i formació, o sigui, treballar amb la formació dels voluntaris. El perfil actual que tenim del voluntariat a Creu Roja és més o menys, o sigui, una dona de 40-50 anys a nivell d'estudis primaris, que o sigui, està molt interessada en poder treballar i ajudar els altres. Llavors ara tenim un augment significatiu de jovent, molt de joventut que vol actuar com a voluntaris, i després persones ja prejubilades de 60 anys, sobretot dones, que també estan interessades en el voluntariat. Fer de voluntari, a diferència del que moltes persones pensen, no requereix una gran dedicació. La gran majoria de voluntaris, doncs, hi dediquen 1 o 2 hores a la setmana, que és la suma de totes aquestes hores el que fa que tinguem una ciutat tan rica en entitats i associacions i que puguin fer tantes i tantes coses com s'estan fent. És veritat que darrerament, a part d'aquest perfil que us comentava, doncs s'han incorporat molts joves que tenen ganes de fer voluntariat i també persones jubilades però amb totes les facultats físiques i amb tot el temps del món, doncs, com per poder dedicar una part d'aquesta experiència i de tot aquest temps que tenen, doncs, a la ciutat. I bé, jo penso que és un encert, sí. I és un èxit el que s'hagi fet a través de la Creu Roja. Són més de 600 els voluntaris que en aquest moment actuen allò d'una manera regular. 611. Els que venen a través de la Creu Roja. Això, sí. Evidentment, ni compatibilitzem tots els que treballen a les associacions de veïns, entitats esportives, socials, culturals, de tots els àmbits que tenim a la nostra ciutat. És una gran riquesa, i si podem fer alguna cosa, doncs, per mantenir-la i encara per fer que més gent s'assumi a fer de voluntari a favor de la ciutat, doncs molt millor que millor.